suportar el pressupost previst a principi de temporada. Com tots sabeu, perquè ho han dit ja a tots els mitjans de comunicació, doncs estaríem, per acabar la temporada, necessitaríem aproximadament 300.000 euros i escaig. No se sap exactament quin és l'escaig perquè encara falta quadrar el balanç final, que és justament el que havia pressupostat per part de Diputació. Clar, així, d'esta manera queda molt mal allò d'haver de tindre pendent 3 pagaments, 3 nòmines de jugadors, però que és justament el que faltava per quadrar el pressupost, perquè, clar, nosaltres, ara Manolo ho explicarà amb més detalls, sí que realment són, sempre toquem de peus a terra a principi de temporada a l'hora de quadrar el pressupost, però fins al mil·límetre, diria jo. I en tot cas, ara partida a partida, Manolo s'encarregarà de comentar-nos. Sí, antes de començar vos diria que el que està comentant, el que ens falta és la Diputació, que no han interessat res, i també vos puc dir que degut a la crisi, també la veritat és que en la publicitat hem aconseguit exactament el 50% menys que l'any passat. Però és que ara la crisi és l'excusa perfecta perquè tenia una valla i dir, mira, jo ja així de tot he aconseguit 67.000 euros, però que era exactament, quasi la meitat del que va aconseguir l'any passat. Però això és una part de la crisi i l'altra part és la Diputació. Això és el que nosaltres podem fer. Sí que vos puc dir que els pressupostos estan complint-se escrupolosament. Vull dir, les partides, tot està complint-se, tot, però si els falta els diners, doncs això és el que falta. Però que no ha hagut un desfase, perquè està complint-se tot exactament. Nosaltres ho revisem normalment com a mínim mensualment, però a vegades cada 15 dies. Depèn moltes del pressupost, si tot va complint-se bé, i és fàcil d'entendre perquè són partits, moltes coses són coses que els apartaments, els cotxes, que van repetir-se cada any i entonces nosaltres tenim això manejat prou bé, però el problema és quan els ingressos fallen. Jo ara vaig a dir-vos, què fa falta? Per tenir un equip en l'esport, estic parlant de mínims, i antes vull dir-vos que en reunions que us ho dic perquè nosaltres tenim un pressupost en l'esport que tindria que ser de la plata. Nosaltres en la plata no seríem dels que més pressupost tenen, estem de la meitat per avall. No us penseu que ja estem competint en l'esport. I és més, s'ha dit de moltes maneres, per exemple, la Federació Espanyola es comenta molt que en menys d'1,5 milió d'euros no es pot jugar en l'esport. S'ha comentat el Càceres, que va comprar la plaça, sabia que el millor, però ell s'ha quedat 2,5 milions, però bueno, sabien que 1,5 milió d'euros, menys d'això no es podia competir en l'EF. Després, ara per exemple, Múrcia està plantejant-se el tema d'eixir en l'EF i volen eixir en 2,5 milions en l'EF. Saben que el tope tot el món sap que és 1,5 milions. I jo també vull dir una cosa que és superimportant. A veure, si les despeses bàsiques són totes igual a tots els equipos, vol dir que si un equip té, per exemple, si nosaltres tenim 1 milió i un equip té mig milió més, sols mig milió més, que a vegades es multiplica per 5, tenen aquest mig milió tota la plantilla més, m'enteneu? Tots paguem, el just seria que nosaltres tenim menys pressupost, pagarem menys de federació, pagarem menys dels hotels. No, és que el bàsic és privat per tots.